El Partit dels Socialistes de Catalunya celebra avui eleccions primàries per escollir qui liderarà el partit. És el primer cop que els militants i membres de la joventut socialistes, prop de 18.000 en total, trien el primer secretari i ho fan en un dels moments més difícils de la formació. Sí, es disputen al lloc Miquel Iceta, que representa la continuïtat, i Núria Parlon, que té la voluntat de renovar el partit. Tot i les diferències que separen els dos candidats, comparteixen punts en comú, com ara el no a la investidura de Mariano Rajoy. Es desmarquen de l'abstenció que busca Ferraz. La lluita entre Iceta i Parlon es preveu ajustada i el guanyador podria ser-ho Toni Darmangol per un marge força estret de vots. Doncs sí, la veritat és que la diferència de vots pot ser d'un frec a frec. Una prova és que en la mateixa recollida de vals per fer aquesta campanya electoral de primàries, doncs tant Núria Parlon com Miquel Iceta van recollir exactament els mateixos números de vals, 3.717. Durant aquesta campanya l'un i l'altre han ofert diferències de matís, però